El primer que fem en una perspectiva cònica és dibuixar el quadre on estem nosaltres situats, la paret on estem situats, on és l'única paret on les mides se veuen a l'escala que toca, l'escala del dibuix en aquest cas, i on podem mesurar. Dibuixem la línia de l'horitzó amb el punt de fuga, que podem posar-lo enmig, o si volem podem posar-lo desviat del mig, i els punts de distància que estan a la mateixa distància que estem nosaltres del punt de fuga, és dir, formen 45 graus amb la nostra situació, val? I ens serveixen per a mesurar els punts de fuga a 45 graus. Les línies que van a 45 graus en perspectiva que ens permeten mesurar les profunditats, ja que les mides, quan més endins del dibuix, més xicotetes se veuen. És com veu l'ull humà, que veu les coses que estan més lluny, més xicotetes, i per això podem calcular les distàncies a ull de les coses i no tropeçar amb les coses. Aleshores, mesurem primer tenim que unir amb el punt de fuga els 4 cantons de l'habitació. Després mesurem la profunditat de l'habitació en la línia de terra. Si jo vull mesurar en aquesta línia, a partir d'esta línia mesure la profunditat de l'habitació. Per exemple, aquesta la vaig a fer de quadrada, una habitació quadrada. Per tant, posaré el mateix ample que profunditat. Per això, l'ample mesurat des d'aquest punt cap a la dreta l'unisc amb el punt de distància. Aquesta línia no cal que la dibuixe. El que m'interessa és aquest punt. Mesure les baldosses. L'escala que pertoque. Per exemple, jo podria, si hagués agafat aquesta profunditat, tindria que haver unit amb D i em donaria la profunditat ahí. Si hagués agafat aquesta profunditat, aquest punt, uniria amb D i em donaria la profunditat ahí. Tindria l'habitació d'aquesta mida o d'aquesta de profunditat, perquè he mesurat des d'ací. I unisc el que mesura cap a la dreta, l'unisc amb el D de l'esquerra. I ara hem de fer paral·leles a l'horitzontal. El regle no es mou, només vaig a moure el cartabó, aguanta un parell de dits i faig l'horitzontal. I ara faig les verticals per a delimitar el final de l'habitació. Per últim faig la paral·lela a la línia de terra. Tenim el final de l'habitació. Si unim cada un dels punts de les baldosses amb el punt de fuga, tindrem les profunditats de les baldosses en perspectiva. Aquest tros de recta no cal dibuixar-la. I ara fem paral·leles per aquest punt, aquest punt, aquest i aquest. I tindrem les baldosses que cada vegada se van veient més menudes. I aquest punt coincidirà amb aquest o amb aquest, amb ixe, la resta. Veurem com van coincidint. Es pot fer amb el regle o puc fer amb l'escaire, també. Els paral·leles. El primer punt, el segon punt, el tercer, i pel quart. Per últim, en aquest cas, tenim un punt més perquè
L'habitació aquesta farà 6 baldosses per 6. D'acord? En la realitat són 3 metres per 3, perquè cada baldossa fa 50 centímetres en la realitat, cosa que en el dibuix, com està escalat 3 partit 40, és una altra mida. Val? Si jo haguera fet l'habitació de 2 metres i mig, acabaria així l'habitació, i si l'haguera fet de 2 metres serien 4 baldosses i acabaria així. Val? Ja tenim la profunditat. Les altures les mesurem així, en el lateral. Unim amb el punt de fuga i tots aquests punts estan a aquesta altura, la que hem mesurat així i hem portat al punt de fuga. El que passa que en perspectiva cada vegada se veuen més xicotets. Aquest punt ho porta al punt de fuga. Aquest punt també al punt de fuga. Tenim diferents altures que cada vegada se veuen més baixetes, però en realitat és la mateixa altura, cada vegada se veu en perspectiva més baixet, però és la mateixa altura, en aquest cas 50 de la realitat. I si faig verticals, així tindria la quadrícula en el lateral. I podria fer la quadrícula en la paret del fons, verticals per aquest punt, serien els 50 centímetres en perspectiva, escala i en perspectiva, i les horitzontals. I tinc la quadrícula del fons. Faria el mateix amb l'altra paret i amb el sostre. I em donaria tot un espai quadriculat, on ahir puc després dibuixar peces de Tetris, fent paral·leles. Per exemple, una peça allà al final, faig una L. Paral·lela per este cantó. Paral·lela per ací. Fins ahí. Ara, paral·lela vertical. Per este cantó d'ací i per este coincidix. I on se tallen estes dos, unim amb el punt de fuga. Coincidiran el cantó de darrere. I on se tallen estes dos, unim amb el punt de fuga i coincideix amb el cantó de darrere. I ja tinc ahí dibuixada una peça de Tetris. Vaig a repassar. Tindríem ahí al final una peça de Tetris.